benvinguts. Avui celebrem la jornada de l'associacionisme cultural. Pendent tota la jornada, havent estat convidats a venir, havent faig d'exposicions d'audiovisuals, a mitjorn, havent pres un aperitiu amb formatge i vins occitans. I per acabar la jornada volem fer la presentació de les publicacions de l'Institut d'Estudis Aranesos. Fa 10 anys que l'occità és llengua oficial en tota Catalunya. Explicarem, senyor, el procés històric. L'Estatut d'Autonomia és l'occità llengua oficial en Catalunya, i la llei de l'occità desenvolupa aquesta oficialitat, són uns miracles increïbles a nivell sociolingüístic a nivell internacional, i en desenvolupament de la llei de l'occità, una de les causes més emblemàtiques, una de les primeres increïbles causes que se desenvolupa, ell era l'Acadèmia de la Llengua. L'Acadèmia de la Llengua neix per un decret de la Generalitat de Catalunya del mes de gener de 2014. El decret dits que se crea l'Acadèmia de la Llengua Occitana, que haurà d'estar a continuació d'un ens aconsellador que existia, que se digui Institut d'Estudis Aranesi, que haurà de dir-se també Institut d'Estudis Aranesi, més que s'haurà de dedicar bàsicament a la llengua. I aquella dedicació a la llengua, haurà, en aquest son treball de dedicació a la llengua, haurà dues seccions. Una secció que serà autoritat en matèria de la varietat dialectal, serà era autoritat en matèria d'aranès, i hi ha altra que serà aconselladora en la varietat estàndard de la llengua. El decret en dits el tronc comú de la llengua. I, per tant, ell aconselladura en tronc comú de la llengua. Finalment, en matèria de llengua, vol dir de lo de mateix, esta autoritat, que este aconsellador, perquè tota l'autoritat se canalitza a través de preconitzacions, a través d'orientacions, i consell exactament igual. D'aquest pas de formar part de l'acadèmia, cau l'ajut el discurs d'entrada. Llegim els discurs d'entrada en 9 de juliol de 2015 i les recollim tot i així. Per tant, aquest discurs d'entrada, que reflexen aquest esperit, aquella idea lingüística, aquella filosofia de llengua que hi ha cada un dels membres que la composen, les podeu trobar en aquest llibre. I l'endemà del dia 9 de juliol, l'endemà anem a la primera presentació pública de l'acadèmia, que l'hem en Val d'Aran, el 10 de juliol, també la presència evidentment del síndic d'Aran i de dos consellers de la Generalitat. Hi ha una difusió important durant molts anys a l'ús de tot el territori, o podem trobar ensenyament bilingüe de l'estat francès que produís ensenyament en occità a uns 2.000 alumnes de tot el territori occità, o escalandretes, que també hi ha un ensenyament immersiu. Per tant, diríem que hi ha posicionaments i propostes diferents al llarg de tot el territori. Topiac analitza tots aquells centres d'ensenyament, edits d'ensenyament, de promoció, d'estudi, de pràctica de l'occità, edits. Acro que majoritàriament ell comuna tot i ell això. Acro que majoritàriament ell comuna tot i ell això. També era aranès. I l'aranès també l'escriuen amb aquesta normativa occitana. I majoritàriament al llarg de tot el territori, muntanya, s'escriu M-O-N-H, m'he deixat de la T-A, T-A-N-H-A. Per tant, majoritàriament al llarg de tot el territori, el que ell norma, ell és això. Per tant, si en què ara hi hauria multicol·lectius, sectors, estructures diferenciades que anaven en cada un, diria, havien el seu referent, havien la seva norma, havien les seves pròpies orientacions, i això produïa trincaments, i produïa l'increment cada viatge major, l'increment d'una ideologia de llengües diferents, força potent en Occitània en aquests moments, de voler parlar més de les llengües d'oc que no pas de l'occità, de voler parlar més de llengües diferenciades, si aquest era un procediment creixent, el que proposa Topiac, ell, no,
hi ha una corda, hi ha una proposta que amassa tota la garba, diríem, eh? Que està que tota la garbera i que defineix l'Occità. Llavors, això era norma, el que dic a l'acadèmia, i a Catalunya li dic, això era norma ortogràfica de l'Occità estàndard. Tot el que ensajam de reproduir en text és un estat actual de llengua, com a la llengua en aquests moments. I això, per tant, ens ha de considerar força l'estudi actual de la llengua, com a en aquests moments. I dir una posició sincrònica de la mateixa. Però, evidentment, entenent i valorant... En aquests moments, hem en autoritat sus per aranès, i com ha estat ja dit, és aconsellador sus el reste de la llengua occitana, d'aquest occitan estàndard, d'aquest tronc comú, entre que no hi hagi incoherències. I també hem els responsables d'establir el que era toponímia, era onomàstica araneses, d'acord amb la Comissió de Toponímia de Catalunya, però en el que pertoque, almenys en aquests moments, a la Val d'Aran, seguirà més endavant si podem elargir el nostre camp al que hi era el reste de toponímia occitana. La secció aranesa s'amassa de forma ordinària un mínim de 3 viatges a Aran. Us puc dir que en aquests moments m'ho estava amassant setmanalment. I, per exemple, el que hi ha el llibret hagués vermellús, que era gramàtica, quin estat era formaller. O sigui, encomanar a un filòleg prestigi un primer treball i, en plus, treballant pendent d'uns anys, cruzant un pialè de correus electrònics, entre assajar d'anar avançant. I després trobam un viatge cada mes de forma física entre anar acordant i consensuant causes. Cal dir que de viatges i difícil en qüestions de llengua d'arribar a acords. D'arribar a acords perquè la llengua hi ha causa de convenció. Fins de comptes, el mateix podem postular per una tesis com a per antítesis d'aquella tesis. És tot i demostrable de viatges, no? Perquè escriuem avui de matxa o sense atxa. Pues, en català s'escriurà de matxa, en castellà també, en francès, en occità, pues, escriurà sense atxa i seguirà anys que podem, podem argumentar autant d'una forma que de l'altra. Cal arribar a convencions i cal arribar a acords. Aquest, pues, evidentment, ho ha dit a des. Era l'altre dia, el 7 d'abril, siguem en IEC, Institut d'Estudis Catalans, siguem verdaderament era presentació que volíem fer de l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana a Catalunya. Si érem contentíssims d'avui el fòrum de persones en la quantitat, en la qualitat de la representació de les persones que hi havia aquí. I avui, doncs, com ha dit l'Elsa també, me trobo verdaderament content i frapat de veure, doncs, la quantitat de gent que hem citat en tren d'escoltar-nos i d'haver interès per aquesta institució que verdament i de la Val d'Aran i d'Occitània i de Catalunya i vostra i de tutti hem a la vostra disposició, hem divertit i com diria des, doncs, així jogue si és tot aquest territori que era nostra Val d'Aran era voluntat d'aquests dos pobles era forma de comprendre's.